Torelló ha presentat aquest dimarts al Passeig Literari Sagimon Serrallonga, una activitat cultural que barreja el coneixement del medi i de l'entorn de Torelló amb els textos d'un dels poetes més importants del poble i de la comarca. Aquest diumenge, aquest passeig tornarà a servir d'homenatge al poeta. Aquest any hi haurà novetats destacades. El passeig bàsicament tindrà dues parts. En la primera farem un recorregut circular, que començarem aquí, als Jardins de l'Espona. Entrarem a la Bardissa i ens passejarem per les vores, per les ribes del Ges i del Ter, fent diverses parades. En aquestes parades doncs, la Mariona recitarà, hi haurà la música, etc. I a la part final anirem aquí també als Jardins de Can Parrella, a la part de dalt, amb l'entrada pel carrer de Ges, i és aquí, al final del passeig literari, on rau també una altra novetat molt interessant d'aquest acte del 2024, i és que els assistents rebran un regal. Bé, un regal no, dos, més ben dit, dos. Durant la presentació del passeig literari, els organitzadors van tornar a reclamar l'edició d'un volum antològic de Sagimon Serrallonga, un escriptor actiu i prolífic i que va deixar un extens llegat. Farem aquest recorregut, com deia la Berta, per aquests espais de fora vila. Sí que és veritat que el temps, en principi, acompanyarà, si no, hi haurà pla B que anunciarem. La idea és que des de l'aula, des de l'Ajuntament i des del Consorci s'ha treballat conjuntament amb aquest nou format d'acte, no? Que al final també s'intenta agafar nou públic que s'interessi per l'obra de Sagimon Serrallonga amb un format diferent que acompanyarà doncs, aquest diumenge. Aquesta passejada començarà als Jardins de l'Espona de Torelló i es desplaçarà cap a la Bardissa i als entorns del Ges i el Ter, espais reconeguts i descrits per Serrallonga i que van formar part del seu ideari i dels seus llocs comuns. Recuperant aquest format ja de doncs, fer memòria a Sagimon Serrallonga, no només amb l'acte d'entrega de la beca, sinó també amb un acte que tingui un format més dedicat a poder recuperar la seva figura. Aquest any amb un format que crec que es pot fer atractiu per molta gent, que és aquest passeig literari, no? Que a part de conèixer la figura d'en Sagimon i l'obra, també ens servirà per conèixer aquells punts de Torelló doncs, que poden ser més emblemàtics. Aquest any, les persones que s'inscriguin al passeig literari rebran uns obsequis relacionats amb el poeta. El primer és un llibre. Un llibre! Un llibre que conté tots els poemes i les proses que es aniran llegint durant el passeig. És una tria que ja us he dit que s'havia fet expressament per aquest acte i que s'ha editat en estreta col·laboració entre l'Aula Sagimon Serrallonga i l'Ajuntament de Torelló. Aquest llibre conté també un pròleg a càrrec de la Rosa Sayós i unes notes biogràfiques que ha fet en Francesc Codina. Acompanyen els versos de Serrallonga unes fotografies magnífiques del fotògraf local Antonio Rodríguez, de l'Associació Fotogràfica d'aquí de Torelló. Sagimon Serrallonga va morir tal dia com avui, un 10 d'abril, als 71 anys, deixant un llegat biogràfic, documental, polític i social molt important a la comarca d'Osona.